Els calçots són un tipus de ceba tendra, més suau que la comuna i amb poc bulb. Són així i reben aquest nom perquè mentre creixen es calça terra sobre la planta perquè quedi allargada i sense brots. Els calçots es consumeixen normalment durant els mesos de gener, febrer i març i es couen amb llenya provinent de sarments. Es fan directament sobre la flama viva i es mengen acompanyats d'una salsa típica, anomenada salvitxada o salsa de calçots, feta de tomàquet escalivat, ametlla, nyora, all i oli, o bé amb salsa romesco. L'origen es remunta a finals del segle XIX, quan un camperol anomenat Xat-de-Benaiges de Valls va posar casualment les cebes al foc. Unes dècades després, el consum de calçots es va estendre fora de la comarca a l'Alt Camp, d'on és originari. Els calçots estan actualment registrats com a indicació geogràfica protegida per la Unió Europea. Normalment es mengen en trobades anomenades calçotades, on són l'aliment principal i arriben a consumir-se en centenars. La calçotada més important de Catalunya té lloc a Valls, durant la festa de la calçotada, el darrer diumenge de gener. En aquesta festa centenària, a més de menjar les cebes, es fan 3 concursos: de cultivadors de calçots, de salvitxada i de menjadors de calçots.